Bon dia, us vull recomanar un còmic infantil que m'he llegit i m'ha agradat moltíssim. Els còmics sempre ve de gust llegir-los perquè són narracions més curtes que pots començar i acabar en poc temps i a més expliquen la història seqüenciada, pas a pas, amb les seves il·lustracions. Per tant, un còmic pot ser una bona opció de lectura per aquests dies. Els diaris de la Cirera és una col·lecció de còmics infantils. El seu autor és Joris Chamblee i la il·lustradora és Aurélie Neyret. En català els publica l'editorial Alfaguara. Hi havia una vegada, de ben petit em vaig prometre, que si un dia tenia un diari personal començaria d'aquesta manera. M'agrada llegir contes i els meus preferits sempre comencen amb un "hi havia una vegada", o sigui que hi havia una vegada jo mateixa la Cirera. Tinc 10 anys i mig i el meu somni és ser escriptora. M'encanta escriure i m'encanta llegir novel·les, còmics o revistes que siguin una mica científiques. La mama sempre em diu que la paraula és la millor arma que puc tenir en la vida. Fins fa poc no entenia ben bé què volia dir. Ara ja ho entenc. Llegir significa descobrir coses, viatjar, però també aprendre el significat de les paraules i sobretot aprendre a treure'n profit. El truc que jo tinc per explicar històries és observar la gent, imaginar-me la seva vida, els seus secrets. Tots portem a dins un secret ben amagat que no expliquem a ningú, però que fa de nosaltres el que som. Aquesta nena, la Cirera, és la protagonista dels còmics. Vol ser escriptora i escriu el seu diari personal. En el seu diari ens explica el que fa, la seva vida, la seva família, les amigues, com es sent, i també hi afegeix dibuixos, fotos i postals. I les il·lustracions ens van explicant les aventures i misteris que li passen a la Cirera. Què us sembla si aquests dies també vosaltres proveu d'escriure un diari personal com la Cirera? Què us semblaria? Si entreu a la pàgina web de llibres digitals eBiblio de les biblioteques, hi trobareu 2 còmics de la Cirera que us podeu descarregar. I quan tornem a veure'ns a la biblioteca, també els tenim. Petonets i bones lectures!